L'últim clàssic a la Copa és recent, a Calafell l'any passat en les semifinals del torneig. Un partit que va acabar amb victòria del Barça per 1-0. L'any anterior, el 2022, reusencs i blaugranes es van citar en la final de la competició jugada a Lleida, un duel que va proclamar els d'Edu Castro com a campions de Copa. I l'any anterior, a Corunya, ganxets i culers es van trobar en unes semifinals que van acabar amb victòria barcelonina per 3-6. Tot plegat fa que el clàssic d'aquest divendres sigui el quart consecutiu a la Copa. Comptant aquests tres duels esmentats, si mirem més enrere, Reus i Barça s'han enfrontat en 9 de les últimes 15 edicions de la Copa i l'estadística no és favorable a l'equip roig i negre. Tots els partits han acabat amb victòria del Barça i la consegüent eliminació o final perduda del Reus. Tot plegat fa que el clàssic sigui un dels duels habituals d'aquesta curta i intensa competició. De fet, en l'àmbit estatal, el Reus és l'últim equip que ha guanyat els blaugranes. Va ser en el cinquè partit de les semifinals del play-off de l'Hockey Lliga del curs 21-22. Aleshores, els de Jordi Garcia van trencar les estadístiques, un fet que volen repetir aquest divendres al Joan Ortoll de Calafell en els quarts de final de la Copa.